El Diari Oficial de la Generalitat de Mercat de Catalunya, el Diari Regió 7, a la pàgina web municipal i el correu directe de l'Ajuntament. El termini d'informació pública començarà a comptar des del dia de la publicació de l'anunci en el Diari Oficial de la Generalitat. Tercer, disposar que si no es pot cap al·legació i reclamació durant el termini d'informació pública i audiència dels interessats, l'ordenança que ara s'aprova inicialment quedarà aprovada definitivament sense necessitat de cap tràmit posterior i es procedirà directament a la publicació. I quart, facultar el senyor alcalde per subscriure i signar els documents relacionats amb aquest assumpte. Doncs concretament, perquè aquesta ordenança, per regular la funció de la via pública mitjançant terrasses, és a dir, que els bars i altres establiments de restauració que vulguin posar taules i a la vorera o sigui a la calçada, doncs tinguin una guia, uns criteris que fer. Aquesta ordenança l'hem expressat en el refat d'altres pobles, en el refat models de diversos pobles, els hem adaptat a el que és la realitat de Callús. Hem parlat amb els diferents establiments, hem tingut una mica, diguem, suggeriments i propostes per part d'alguns que els hem incorporat i per tant doncs ara la presentem i crec que bastant aprovada pel sector. Ja, per veure si aquí la trobem. Comentari. Que, bueno, nosaltres no estem pas en contra de què es pot això, perquè nosaltres potser tampoc no ho tenim massa clar, perquè, bueno, hem sentit bastants comentaris que la gent de les terrasses de seguida et parla més d'una cosa, i ens ha semblat el que la gent no estava massa bé content, o que els semblava que hi havia com preferències i diferències d'unes terrasses amb les altres, i volíem, doncs, això ho diem nosaltres al principi no teníem comentat. I llavors voldríem que ens aclarissis, per exemple, aquestes normes que heu entrat i que s'assignen, el bar de la piscina tindrà les mateixes normes? El bar de la piscina és una concessió de l'Ajuntament. En principi, és una sèrie de llocs que s'hi ha de fer el Ajuntament. Tindrà les que són preguntes i coses que hem sentit en quant a l'any que ens amb
estic massa... I l'altres he anat a parlar de baix. Sí, però no... Quan jo puc fer sentir... I l'altres estan jo... disposats a pagar i sentir, eh? I el que passa que... que penso que hi ha gent que diu que se'ls ha complicat, que sembla que vagin per ells, i dic, bueno, no sé, com si tingués la, una cosa per aprovar amb l'Ajuntament i després no s'ha seguit. Ah, ja bueno, jo, són crítiques que hem sentit, llavors al principi ens volem explicar. Bueno, jo només volia dir, si seu, que fa un parell de setmanes ben bones, vam fer la primera versió de les ordenances, i la vaig portar a tots els bars perquè s'ho miressin i els hi vaig dir que això tenia intenció de provar-ho al ple de final d'aquest mes, si teniu alguna cosa a comentar, que som a temps de modificar-ho. I de fet hi ha hagut algun bar que si ens ha fet alguna cosa que no hi estava d'acord, això no podia ser així, no t'has deixat, i ho hem modificat. Llavors hem fet una segona versió amb aquests canvis que van aportar alguns bars i les hem tornat a partir a dos perquè els volguessin a mirar. I els hi vam dir, es provarà aquest dimecres, si alguna cosa digueu-vos-ho. I no ens han dit res més. Això ja, ja no sé si heu vingut a parlar o no. Bueno, jo t'explico el que ha passat. Però que ja dic en principi ja el tema està bastant desmantellant perquè diu que hi ha moltes diferències o que no s'han seguit. Jo ja ho sé. Però no, potser que algú que ho vingui dir. Bueno, jo li vaig dir que si ja hi havia, em va dir que hi havia ja m'hi ha parlat. Sí, però això, això té fàcil explicació. No ho sé, no ho sé. No tinc cap problema a explicar-ho, però sí que si us mireu els papers que anem aprovant a la Junta de Govern, també heu vist com es va acabar. És a dir, el Bar del Grill sosté que la plaça, allà on té la terrassa, allò a un alcalde, ni un alcalde, el president de la Mancomunitat li va servir, el president de la Mancomunitat, que també era alcalde de Reus, li va servir l'ús per tenir les taules allà, a canvi de que per fer un pacte, per serveis, no? Sí, però això jo li vaig demanar per ells. No, no hi havia cap paper. No, bueno, perquè no estàs caurà. Deixeu-ho acabar? Sí, no? Sí. Perdó. Sí, si pot ser. Sí, perdó. Llavors, com que no té cap paper, com a alcalde vaig revocar qualsevol possible acord que hagués fet ell amb els alcaldes anteriors. Perquè jo entenc com aigua l'alcalde pot cedir l'ús públic, l'ús d'un espai públic a un privat. I menys no fer-ho com a alcalde, sinó com a president de la comunitat i de municipal del Camp. Per tant, si un alcalde que jo li havia dit verbalment, com que deia l'altre diu que no, que sí, que jo no vull entrar, hi ha papers? No, perquè si no hi ha papers, no hi ha clar. I per tant, si n'hi hagués hagut, el rebotem. I això és el que està escrit, i el rebotem. Per tant, si el senyor sap llegint, ha de veure que li hem rebotat qualsevol acord. De quan no, dient que la gent també li va prometre. No, no, jo també li ha rebotat per escrit. I va on és la paraula per escrit? L'alcalde, l'alcalde, no sé, que tot el que fa. Per tant, amb això vam acabar la polèmica. Amb això vam acabar la polèmica. Espera que el senyor, aquesta que hi pagarà. Sí, sí, sí. Llavors, aquest és un cas. Al poble n'hi ha cinc espais, sis. Cada un té una marca diferent. Doncs hem intentat de fer que tothom pugui guanyar-se raonablement la vida, que anem per ningú, que estigui clar, que anem per ningú, clar, pugui guanyar-se la vida i, a més, doncs, tenir gent, ara també, que vagi la formalitat, que s'ha de deixar fent part de metro 20, que s'ha de tenir les coses molt bones condicions, o fins. Aquestes jornades el que intenten és això. Per tant, no hi ha res més al darrere d'això. És a més que els mateixos propietats dels bars ens han demanat, bueno, però hi ha unes ordenances normals. I després l'Ajuntament té una denúncia, d'un particular, perquè diu, per què aquest senyor posa taules al carrer si no hi ha una ordenança que ho autoritza? Hi ha altres particulars que no han fet. Ara tenim les ordenances i ara ells estaran tot clar, tot legal i tot que aquí anem. Bueno, a part d'això de l'Àngela, que no ho veiem del tot clar, és més que era perquè, com has dit tu abans, les ordenances aquestes, o sí, estan tretes també d'altres pobles adaptades a Callús, nosaltres veiem que és un poble molt petit, segurament s'han mirat ordenances de pobles més grans i que això farà que els bars hagin de pagar aquesta taxa, que segurament incrementaran els preus dels menús, incrementaran els preus dels cafès, etc. i que ho pagaran tots els callosencs també. Per això no estem del tot en contra, perquè veiem que s'ha de fer alguna cosa,
encara no ho tenim clar com es podria fer, però no estem a favor perquè està per la seva. Sí, a veure, l'any passat ja vam aprovar les ordenances fiscals on preveiem això perquè, vaig justificar perquè tots els pobles tenen l'ocupació de la via pública per terrasses i tal. Si mireu els grans pobles, fins i tot a petits com a Balsa del voltant, veureu que aquell és el que té més baixa. Si mireu aquí el règim de sancions que hi ha en aquest moment, que hem de posar, extraordinàriament més baixes que tots els pobles del voltant. Almenys ja no podem fer el que podem fer, és acabar l'ocupació de la via pública. Això no, si ho hem fet, ho sabeu, una moratòria per 2 anys, si durant 2 anys no els hem cobrat el que deia l'ordenança fiscal, fins que no haguéssim aprovat aquestes ordenances i ells no haguessin posat les terrasses en condicions. Perquè el sector més bons tractes no els podem dir. Si això repercutirà, a veure, algun bar que em sembla que paga de l'ordre de 100 euros l'any. El bar que paga més es paga que també té més extensió. Si això repercutirà sobre el preu dels cafès, bueno, no ho sé, però no crec que la repercussió sigui gaire, eh? Jo, jo considero que s'ha de fer alguna coseta, i ho veig coherent, ens abstenim per no espatllar la balança, i bueno, això és una miqueta el cas de que a tots els pobles cobren les terrasses, com tots els pobles cobren els suaus. I també estem parlant d'unes quantitats encara inferiors a aquestes. De totes maneres, vull dir, una cosa no té res a veure amb l'altra, però vull dir, ho dic perquè com que fas una comparativa amb els altres pobles, la podem fer més àmplia. Saps que no estem parlant amb els guals, però per aquí coses més de l'Iva. No? En moment, que no estem parlant amb els guals, per aquí coses des de la contribució general. És per aquesta la roba la qual vam posar tants de guals, però no vull tornar a discutir això, no, perquè ara ja discutiríem les ordenances sí. Un altre tema, eh? Bueno. Escolta, doncs si no teniu res més per comentar, vots a favor? Sí. Vots a favor? Vots en contra? Hi ha abstencions? 4? Molt bé. Doncs mira, donem compte de les lleis d'alcaldia. Hi ha alguna cosa? Fem la compta de les juntes del 21 i 27 de desembre i del 4 i del 11 de gener de 2017. Vols matar una cosa? Sí. Vols matar una cosa? Ah, no. Sobre això de... Sobre... Juntes de govern. Juntes de govern. Jo volia demanar una petita cosa, que he vist que hi ha un petit increment a les hores de l'informàtic i era per... Hem vist que hi havia un petit increment d'hores respecte a quan? Abans no el teníem. No. No el teníem. No el teníem. Però hem demanat que ens ajudi a fer l'hora. Sí, l'any passat. Sí, sí, però és que s'ha de fer l'hora. Sí, la raó és perquè li hem demanat que ens assessori, que es treballi i abans de relacionar-nos amb el sentit de vos, que allà no hi ha la promoció, no l'espai normal. Ja serà informàtic aquí, no? No, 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 Els d'alcaldia són entre el 20 de desembre i el 20 de gener. Els d'alcaldia? No? Ah, ara anem per les mocions. Hi ha una moció, sí. Primer, donar suport al Pacte Nacional per a una Societat Digital signat en data 24 d'octubre de 2016 entre la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona, la Diputació de Tarragona, la de Lleida, la de Girona, l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i el Consorci Local REC i impulsar les accions necessàries per col·laborar en la implementació dels objectius d'aquest pacte.
i segon, comunicar aquest acord a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació de Municipis de Catalunya, al Consorci Local REP i al Departament de Presidència de la Generalitat. Bé, aquesta moció, presentada perquè es determina demanada per l'Associació Catalana de Municipis, i és per impulsar una mica l'administració digital, l'administració oberta, des de l'administració de mitjans digitals. No sé si la comissió, no recordo si ho va canviar, nosaltres tenim unes quantes coses de les quals podríem parlar, però si voleu comenceu vosaltres. Sí, el model. Sí, jo voldria demanar una cosa. Que hem vist, es va pagar per arreglar les façanes? Sí. Per arreglar, abans es feia? No sé, no sé, no. Nosaltres creiem que abans no es feia. Ens hauria de pagar un impost petit, no, llicència 1, sembla que és. Però es va pagar per arreglar les façanes. Hi havia una exempció, però no ho teníem massa regulat. I llavors crec que es va pagar la taxa. La taxa administrativa. No, hi ha una petita cosa de cobreu. Aviam, si no vaig equivocat, quan nosaltres estàvem en l'equip de govern, no es cobrava, a més ja venia de temps enrere, no sé de quants anys comptava, i és una cosa bastant coherent. Hem d'intentar facilitar i convidar a que la gent tingui les façanes adreçades i arreglades. I a mi em sembla que això seria positiu que no es cobrés ara. És una pregunta que heu quedat amb incògnita. La llicència, sembla que no es cobra. No es cobrava res. No es cobrava res, es cobrava. No, es feia deixar una fiança per si hi havia qualsevol anomalia que teòricament es tornava a pagar. Però no es cobrava res de res. No, no, això tenia aquesta tasta. No, ara ja ho sé. Ens ha de posar un llibre de cal cavaller. Ah. L'empresa. L'empresa aquesta ja... Aquest dia va venir l'enginyer, amb el vostre espinet, i se li va demanar, perquè va ser això, va venir aquí. I el vostre espinet li va demanar un llistat de tots els productes químics perillosos que tenia dins de l'empresa. Perquè el projecte que va portar l'enginyer de l'empresa posa que dintre tenen productes químics perillosos. Llavors el que li va demanar a la vostra estrella és que posi la relació dels productes, encara que siguin productes que arriben als 6 del matí i poden baixar a les 12 del migdia, que les carreguen i el torna a carregar a les 12, però hi té a haver un lloc adequat per posar aquests productes. L'altra cosa era aquells dipòsits que queden lluny al voltant, darrere, que no ho pot tenir. Allà hi ha d'haver un cinturó, diguéssim, de la indústria, hi ha d'haver 5 metres que tenen de ser lliures. Com aquell carregador que tenen per carregar les bateries del torn de la llardera, no ho poden tenir. Això ja s'ha ficat a dintre. El projecte que va portar el mateix enginyer de tota l'empresa. I està lliure per l'empresa, eh? Bueno, tenen d'estar lliures, vull dir que té de posar. Llavors ja la cosa zero que diuen, que és per poder entrar al cotxe, si mai es necessita entrar al cotxe pel banda darrere, que pugui entrar i deixar lliure. I va venir aquest dia, va venir aquí, va posar d'acord amb els dos enginyers, el propietari o el director, no sé quin era aquell que va venir, i ha portat la documentació, que estan d'acord, perquè ells mateixos van portar el projecte que deia això. Productes químics perillosos. I ara volen regular i ja diran les coses que tenen i sobre aquestes coses llavors faran les accions que tinguin que durar. Si us veu dir que era algun molt perillós i que si sabíessim que jo per això vaig alarmar i ara volia saber exactament. No, però és ells mateixos que ho van dir.
O sigui, el mateix enginyer projecte que va portar aquí a l'Ajuntament, el mateix enginyer ho posa, sí, que tenen productes perillosos. I llavors, l'enginyer només va demanar una cosa al nostre enginyer. Va demanar que diguin quins productes són perillosos. Perquè llavors, segons quins productes, es té de fer uns requadros, es té de fer uns departaments especials per posar aquests productes. Igual com els aparellats aquests que han, aquests bidons que havien de buscar tot al voltant, allò ja s'hi porta. Perquè hi ha una cosa que queda un passadís de 70 centímetres de plata. Llavors, fent aquest, el carregador de bateries que té la temporada, que d'ahir te rompeix tot el plàstic. I que, bueno, tots els pares estan d'acord, i, bueno, són posats d'acord, i són de color de... No, no, aneu a parlar com a l'Armand, aquesta empresa, i el que esteu explicant, home, si seguiréssis, us esgarriparíeu, em sembla, si no vaig equivocar. I llavors jo em vaig preocupar perquè precisament jo he treballat en una empresa de transports de matèries perilloses. Tinc una miqueta de noció i em va semblar que era una exageració per part vostra d'aquest risc tan gran. Entens? I coneixent a l'empresa, vaig dubtar més de vosaltres que no pas de l'empresa. El mateix enginyer que va venir aquí, ho va dir, va reconèixer que tenen matèries perilloses i que ho va posar al projecte, sí. Nosaltres ho sabem a dintre, perquè no tenim cap llistat, l'únic cosa que demana, el vostre enginyer, si vols saber els productes que ha dit aquesta empresa, aquest centre a les 6 de la matí i marxa a les 12 del migdia, que és igual, es pot tombar, a partir de les 7 de la matí es pot tombar i pot haver-hi el desastre. Moral, és igual. Llavors què demana? Perquè demana una cosa, i es van estar d'acord. Van dir, si diu raó, doncs entrem al llistat de productes que hi puguin haver aquí, les dues que es carreguen, ho posem, i llavors ho passa res. Netejant tot al voltant i trobant també el carregador, que és el que s'arriba a demanar, i ja està. I em sembla més que correcte, però avui dia és una empresa precisament, vull dir que és una multinacional que està a Brasil, França, sí, Portugal, Marroc, Terrassa, Callús, i bueno, no té problemes allò que jo sàpigui i ho he demanat. És una empresa que fa les seves declaracions d'IVA cada 3 mesos, que paga els seus impostos, que està donat d'alta, cosa que no puc dir de tots els que esteu aquí, i llavors em sembla que li puc tocar un hora a mi, i em sembla que hauríem de baixar. No, de ja... donar facilitat. No, nosaltres, si em permets que cani, llavors te deixo la feina. T'ho dic perquè jo em sembla que hauríem de vigilar és d'animar les empreses, perquè per desgràcia no som un punt d'atracció, Callús, i ens fa molta falta perquè hi ha molta gent que els aniria la faula poder tindre la feina, Callús. Nosaltres no volem tancar cap empresa, al contrari. Nosaltres que hi havia un document a dintre d'un calaix d'un enginyer que havia hagut aquí que no estava per la vida de la cosa. I el mateix enginyer, quan va plegar, que va agafar el cos que aspirem, va agafar el relleu, va veure que això no estava, hi havia una sèrie de coses que no estaven coordinant-se amb la llicència que havia donat, amb el projecte. Llavors, l'única cosa que s'ha posat és el dia. No es vol tancar l'empresa, no ho han dit mai per tancar-la, amb ells mateix, he parlat amb ells també. No s'ha parlat mai de tancar l'empresa, s'ha parlat de mirar, de posar-ho pel dia, que treguin. Perquè això ja s'havia parlat, els havia fet un escrit per poder treure aquests contenidors de darrere. Al contrari, van posar molts més, van posar d'altra banda i tot, que llavors quedava un passadís. Llavors va ser quan es va cridar i se li va dir, però mai no poden dir que l'Ajuntament de Callús, o el nostre, que es trenqués l'empresa perquè tenia productes químics perillosos. Mai. El que cosa que estigui a posar el dia. Està clar? Sí. A veure, Enric, jo no sé si vaig ser massa alarmista, però no dius que deixi'm parlar. No sé si vaig ser massa alarmista, si és que ho vaig ser, ja demano disculpes, però tu entendràs que una empresa que té productes químics perillosos i que en un moment donat hi pot haver una quantitat important d'aquests productes, si hi ha un accident, aquest accident seria considerable.
dic, no s'enganyem. Eh? En un moment donat que hi hagi una quantitat important de productes químics perillosos, si hi ha un accident, aquest accident pot ser considerable i pot portar repercussions que ningú dels aquí presents voldria. Eh? Un fum tòxic, que a més el vent tot tira que llusti. Tampoc ara no farem ciència-ficció, vale? I tal com t'ha dit el Vic, molt ben dit, nosaltres no anem contra l'empresa, ans al contrari. L'únic que volem és que l'empresa tingui les coses com ha de tenir. I suposo que amb això hi estaràs d'acord, totalment. Saps? Saps que estem d'acord? Sembla que ja està. De totes maneres, si em permets. Aquí, quan es va obrir aquesta empresa, es va entrar tots els productes que hi havia, o sigui que teòricament haurien d'estar aquí, hauríeu de saber les quantitats com a màxim que hi haurien, i els productes aquests que dius tan volàtils, de moment allà no n'hi constava ni un. Perdona, quan et diu fums tòxics, un fum. Ho poso només perquè es declara un incendi i el producte genera un fum tòxic. O sigui, el prim real i en productes perillosos ho tens a la recta de Sant Vicenç. Hi ha aquells dipòsits bestials. Aquí el contenedor més gros que hi ha és de 1.000 litres. És molt diferent, t'ho dic. Ara ja hauríem d'entrar en temes de matèries perilloses i ens podríem allargar una eternitat. Però sobretot perquè els hitjos químics. No. I les matèries com ara, escolta, no. Jo puc parlar del transport de matèries perilloses. Jo no soc químic. Però vull dir, si ens allarguéssim, tu saps que és molt llarg, però precisament tu, si ets químic, saps que allà, el que hi ha, ho tenen controlat, almenys és el que ens van vendre. Estic segur que ho fan perquè és una empresa que no està jugant amb tonteries. Ja t'ha dit el de la Via Lliure del voltant, que no ho està i ho hauria d'estar pel tema de bombers, etc. No cal que anem. Ara, alguna cosa més? No. Sí? Jo tinc... Canviem de tema? Sí. Regidor d'Urbanisme. Volia saber si les obres que s'han fet allà als lavabos públics de les grades del camp de futbol s'han acabat o encara segueixen. Parlarem al proper ple. Perquè aquí hi ha un moment que parlarem al proper ple. Si hi ha alguna cosa que es pugui reparar, que hi ha els plaetes, doncs es pot modificar si hi ha alguna cosa. Sí? En parlem? Si vols, però... El lavabo sí que no es va dir, eh? O parlem de... Si fa cosa del futbol, però sí que estic... Bueno, però si és una cosa que s'ha de parar, que s'ha de parar les plaetes que s'ha de modificar... I les és per ser per allà, es veure i... No. Doncs parlem... Tenim tota la predisposició... Perfecte. I una última cosa, per la meva part, era el ple per aprovar la segona aprovació del projecte dels manxons. Hi ha coses que han canviat respecte a la primera. Ho podem esperar al proper ple? O s'ha d'anar madurant el tema? S'ha d'anar madurant el tema. S'ha d'anar madurant el tema perquè hem entrat en un diàleg de comunicació. A veure si falta també la part de batall, o si hi ha els canvis. No, a mi no ho puc assurar, jo sí, eh? Una hora i mitja, una hora de parlar, davant de casa.
càmera, però que si algú té interès, doncs la càmera ja ho penjaran, però si voleu consultar el que vam dir, doncs cap problema a fer-ho des d'aquest dilluns passat en el curs. Segon, també hem explicat que el mes de, ja us vam dir, el mes d'octubre o novembre, la Diputació va presentar un pla director de propaganda de Caius. Doncs, conseqüentment, amb aquest pla director, hem començat de desplegar, que si tu fins o tu duim, però explicar una mica què farem aquest any. Doncs s'ha llogat una empresa de Sant Joan que té una càmera, comencem a cap munt del poble i a llogar perquè passi la càmera a tot el poble gran per saber primera cosa el diàmetre dels poble grans, la situa com està, si està ple de coses, si està, si té d'allò, si té d'haver aquell camió de pressió, per poder tenir les plaques totes netes que no passi cap accident mai. Comencem pel cap d'un, perquè llavors ja s'anirà netejant, que ja n'hi ha ara. Comencem, comencem del cap d'un del poble, no sé això, i acabarem aquí la Cartigardona. I el segon tras, farem la Cartigardona i faig el vell. Llavors tindrem més a més de saber els calabrats que tenim reixes, de totes les reixes, els inmorals, inmorals, i llavors farem ben bé els diàmetres que tenim de Calvaguera. Si és de 70, suposem el carrer del pont, és de 70 o 60, si el carrer de la Font, o sigui, del carrer de la Font, si és de 90, si té de ser de suposem, de les connexions que hi hagi, dels blocs nous i tot això, si té de ser més gran, llavors tot això tindrem un historial que sabem ben bé tal com tenim les Calvagueres. I es pot haver alguna, que es pot, per cas, poder tenir alguna història que encara pot ser de cotxe. El carrer Sant Antoni, segurament hi pot haver cap les Calvagueres, hi pot haver alguna que sigui encara de cotxe. Llavors això, clar, sabrem ben bé la manera que tenim a col·laborar de tot el poble, si tenim bé, malament, i com està. Per poder llavors, amb etapes, i ja m'acabar. Si vols trobar el meu punt. Això també venia una mica tot perquè veureu en els primers mesos que hi ha, per el pressupost és una partida, era un pressupost d'una partida d'uns 12.000 euros, com la veiem, i és per això que explicava Lluís, com a funció que anirem fent durant després del tercer punt, que volíem explicar és que s'ha jubilat en Lluís Vila i que, bé, el tenia aquí a jubilar-se oficialment. Lluís Vila és un agent rural, és el cap dels agents rurals de la comarca del Bages. En fi, va venir dient-ho oficialment a l'Ajuntament, quan jo li vaig obrir i vaig dir que en el ple avui diria una mica que vostè és anar actualment a les actituds de l'Ajuntament per la feina que ha fet, com a agent rural, per les coses que ens ha donat, sempre per la disposició que tenim al centre. Al mateix temps, s'ha ajudat a posar a disposició de l'Ajuntament per si tenim a bé encarregar-li alguna cosa com a voluntari, com a col·laborador per coses que ell vol organitzar. Llavors, els grups de protecció civil o el voluntari per alguna cosa, en cas que hi hagi un incendi, etc. Hi ha molta experiència. Llavors, si no us fa res, potser jo l'he dit a l'Ajuntament també per la bona feina. En quart lloc, aquesta setmana per al Consell dels Infants, i la Rosa ho explicarà breument. Sí. Es van reunir aquest cap de setmana i el programa que tenen és que fan una posada en comú de com volen l'escola. Tots els consells dels infants dels pobles de la comarca. Llavors es trobaran tots junts amb els alcaldes, o sigui, això està organitzat des del Consell Comarcal, amb els alcaldes, i posaran tots en comú com volen l'escola, la seva escola, en general, no la de cada poble, sinó tot en comú. I això ho portarà al Parlament de Catalunya. Un dia aniran al Parlament i... Era això, és clar? Sí, era això. Ah, va, era clar. L'important és el Consell dels Infants. L'altra és aquesta campanya per millorar la recollida selectiva i una reunió que hem convocat el dia 13 o convocarem el dia 13 de l'altre. El del Consorci del Bages pel
quantitat de residus, és a dir, els de Supervent, juntament amb la Mancomunitat, doncs ja fa temps ens vam parlar de millorar la recollida selectiva. Que a més, si ara heu vist que TV3 també es fa molta campanya amb això de l'aplicació del mòbil, etc. Llavors, vam estar parlant a veure aquí Callús com es podria millorar això. El que ens van dir és que en altres pobles el que s'ha fet és posar àrees completes. Àrees completes vol dir 5 contenidors. El blau, el verd, el groc, el de rosa, que és el gris, i el marron, que és el blanc. I llavors, amb en Lluís i l'Anna Duocastella, que és del Consorci de Bucalvent, i la Cristina també de la comunitat, ens hem patejat tot el poble, hem anat mirant tots els punts on hi ha contenidors i hem fet un mapa ajuntant al màxim els contenidors i provocant el mínim de canvis possibles, perquè això de moure contenidors, això és un tema que és una mica susceptible. La gent de seguida, oh, que me l'heu fet, que me l'heu posat, no sé. Llavors, el procés, la proposta ja està feta, ara es farà un díptic que per una cara hi haurà el parquet de reciclar més, un dels motius, hi ha molts motius, que si la falta de recursos, que si no siguem jugadors, però un dels motius és perquè si no recicla s'ha de pagar més. Clar. El que no recicla va a l'abocador i el manteniment de l'abocador costa un diner. Per tant, com més el recicli, menys pagarem. A l'altra cara hi haurà el plànol de la nova situació dels contenidors, que repeteixo, no varia gaire, perquè ja ho teníem bastant endreçat, però en algun punt sí que varia. Llavors el que es farà és el dia 13 de febrer, si no hi ha cap canvi, hi haurà una xerrada explicativa aquí a l'Ajuntament, prèviament s'haurà passat aquest díptic a totes les cases, i llavors, acte seguit, ja es faran els canvis, és a dir, el 14-15 ja es faran els moviments de contenidors per temps. Sí. Si la idea és posar àrees completes, el màxim que es pugui, però ara no es pot, perquè hi ha quants que ho vol. L'últim punt, que ho vull explicar al preple, i al preple no hi havia connexió d'internet, tampoc. Previst connexió d'internet, però no ho podré fer, però ho explico. Això que diu la rectoria de Montmar, això és un nou espai d'establiment, per dir-ne, que s'obrirà properament a l'església vella de Callús. No sé si ens arribarà, ara també podria ser que enxufat tampoc n'hi hagués, però bé, ara que t'he posat. Tenim l'església vella de Castellet, aquesta església està restaurada i restaurada molt a fons, i a la part de darrere s'hi ha fet una nova edificació per fer-hi esdeveniments especials, casaments, reunions d'empresa, etc. Amb una capacitat fins a 400-450 persones. Això començarà a funcionar entre març i abril, perquè l'abril ja estarà en funcionament, i es compta que hi haurà bastanta concurrència. Si mireu la pàgina web veureu que és una manera, jo crec que molt important, de posar Callús en el mapa. I com que en compte del que a vegades opina l'oposició, nosaltres el que volem és afavorir que vinguin empreses i gent que es guanya la vida, doncs hem anat a fer facilitats, però sí a fer dos parroquetes, i vam fer fa 15 dies una visita d'obres, en la qual tant el Tinyer com l'arquitecte municipal, que tenia la visió de l'organisme i el servidor,
doncs vam poder fer una visita molt completa a les instal·lacions de l'estat en què està en aquest moment. I he de dir que estava l'implementació i tot el que és el civil requerit estava impecable. Per tant, són unes obres que des del punt de vista legal de l'Ajuntament, però per tenir la llicència i autoritats, doncs no hi ha cap problema perquè tot el que ens ha demanat doncs, s'ha fet i tot està en forma. I perquè em sembla important també pot ser que sigui una de les coses que més ens ha situï al mar. També amb el que falta aquí la Junta d'Assumir, les Coves, això pot ser que sigui una de les coses doncs, que tireu la seu a, quan sigui el cas d'un teu lloc, la rectoria de Bon Mar, el nom és el que s'hi ha posat en tot l'espai Sant Saturní, quan ens hem adquirit, ha fet un cop de Bon Mar, ara, si hi entreu, podeu veure doncs, que veure doncs, una mica el que s'hi ofereix, doncs, esments, reunions, actes socials, així una mica com. Val a dir que la part de càtering la portarà la Rosa Maria Rosa Jovany, la mare del Nando Jovany, i que és la cuina de Sant Benet. Per tant, això serà d'alguna manera una mena de competència Sant Benet. Podeu estar aquí, com que no tenim la situació romànica, no tenim el servei que té Sant Benet, però bé, de, diguem, de ressòs sobre el que serà la vida. Sembla que no havíem de deixar-ho passar sense poder-ho informar, ara que ja és a la xarxa, per tant, ja tothom pot veure i pot informar. Molt bé, doncs, ja tenim les més per dir. Sí, falta la informació que ja vaig dir de la Fundació Contrarrestal, que no m'has dit. Vaig dir que et contestaria avui. Ah, ah, ja ho hi ha, ja està. Ara no m'estic. No, bé, senzillament aquest dia quan vas engegar parlant, en primer lloc, de què no tenies com la Fundació no s'havia tancat el 2012. Nosaltres em sembla que vaig dir en dues o tres ocasions que no havíem tingut mai cap reunió per saber l'estat econòmic, o sigui, no ens havíem plantejat mai els números oficials de l'Ajuntament. Llavors era una cosa que era una incògnita. I afortunadament vam estar molt de sort que decidissis, que jo em sembla que vas fer molt bé, de tancar-la tu, perquè si haguéssim fet nosaltres, segurament que vosaltres ens haguéssim tirat a la iugular. De totes maneres, deixant això a part, llavors també vas parlar de, el tema de, com si haguessis salvat la vida d'algú, del tema de Can Gras. Nosaltres allà hi teníem una millora agrícola, vosaltres ho vau convertir en un abocador. De tot això, bueno, aquest dia ho vaig anar a veure i em sap greu que hi ha un apartat que segurament que no deu ser culpa vostra, suposo jo. Hi havia un camí per entrar a Can Gras que anava de Faula, de Faula un trosset de camp de la mestressa de Bocadella, que hi devia haver un acord, i això veig que s'ha tornat a tapar, que aquest camí sí que haguera valgut la pena, ja dic, potser no és la vostra, però aquest camí haguera valgut la pena haver-lo deixat perquè era una millora important. Però si hi ha tot que l'Àlex som a màquina, nosaltres hem dit que no té cap camí. L'única cosa que... No, però us he posat i dic que segurament que no som a la vostra. Que no som a la vostra, que no som a la vostra, però l'Àlex, si hi ha tot que som a màquina. Bé, llavors vas seguir i vas parlar del tema d'Encís, com és clar que nosaltres tu havies salvat un lloc de treball. Jo en el moment que vam parlar sobre aquest tema, et vaig dir, hauríeu d'informar-vos per què volen portar una directora externa o de fora de Venus. I veig que això no us va convenir o no ho veu bé d'averiguar, que si suposo ja tindrem temps de parlar-ne més endavant. I llavors ja vas saltar sobre el tema de la Fundació, qual ens vas comentar de que els teus advocats havien dit que una subhasta és un procediment que s'ha d'aplicar quan un ajuntament o una administració té un determinat bé pel qual hi ha més demanda que oferta. I a continuació vas dir que la Fundació tenia una relació amb una sèrie d'entitats i empreses de caràcter civil no administratiu. És això més o menys el que vas dir. I en relació a aquests dos extrems, que ens vas dir, ho hem estudiat i hem arribat a les següents consideracions.
Estem parlant d'una corporació local, propietària de béns immobles, que són susceptibles d'aprofitament rentable i quan es considera convenient cedir la seva utilització a altres persones i sense cap excepció, s'ha de fer a través del corresponent contracte d'arrendament o cessió d'ús o de qualsevol altre negoci jurídic. Aquest, per raó del seu objecte, tindrà en principi caràcter civil i no administratiu, segons reiterada jurisprudència del Tribunal Suprem. Per tant, no es posa en qüestió el caràcter civil del contracte. Ser d'un contracte, o sigui, el contracte ser d'un contracte privat. Té aplicable la teoria dels actes separables, és a dir, en l'aspecte substantiu que es refereix al contingut, efectes i extinció, es regeix per al dret privat que sigui aplicable, però en l'aspecte formal relatiu a la preparació i adjudicació del contracte que s'ha de regir per les normes del dret públic reguladores de la contractació administrativa. Això surt a l'article 20.2 del Real Decret Legislatiu del 3 del 2011, de 14 de novembre, per al que s'aprova el text correspondent de la Llei de Contratos del Sector Públic. En l'aspecte formal, per tant, i de conformitat amb l'article 72.2 del Reglament de Patrimoni dels Ens Locals, el procediment que s'hauria d'haver seguit per arrendar els locals municipals era de subhasta pública. Això és el que diu la llei a Pierre Contira. Si et sap el que vau dir... No. T'has dit tres coses i jo sí. Podria separar una cosa és Cangràs, una cosa en Cruz, una cosa de Fundació. No fent de les tres... No, jo parlo ara d'aquest tema últim. Ara sí, t'estigues. És un dir, eliminem els dos primers. Cangràs. Val? Mirarem això en el camí, però t'asseguro que Can Gran els camins estan ara igual com estaven el 2015, el 2005, el juny del 2015, en cas que mai diu que m'ha il·lusió i no s'ha tapat algun camí des de fa un any i mig, però en tot cas no hi ha res, a mi em sembla, de fer camins diferent del que hi havia, en tot cas ens ho mirarem de prop. Ara, Can Gran, Enric, jo ho vaig treure perquè primer, local ha denegat el permís. Segon, hi ha marcat terres quan tenien ordres pres a l'Ajuntament per no abocar-hi. I tercer, a Lluís i jo, comprovant si allò que hi havia allà era sal, servidor, es va trobar la llengua molt salada. Val? Per tant, allà hi havia sal. Poc o molt, un quilo, o no sé quan, enterrat això. Per tant, Can Gras, si vols, deixem-ho, però vés-hi i mirem-ho, si vols, anem una hora i ens donarà mirar. Can Gras, és molt nou, però el nou és el que diu. Global, però sobretot el que em sap greu és que havent dit aquest ajuntament que allà no s'hi podia tirar més terra, un bon dia s'hi comença a tirar 40 cop terres desobeint les ordres expresses d'aquest ajuntament. I aquest ajuntament ha de tenir una autoritat i per tant no vam posar la sanció perquè s'han compromès i ho han fet de retirar les terres, les que hi han abocat a més. Però les hem fet desretirar i que consti també, no vull fer més història d'això, però que consti també que desobeir les ordres de l'Ajuntament comporta normalment sancions, aquí no ho sancionen perquè vam dir el senyor o ho treus o t'apliquem una sanció, i és una sanció que també tal que diu. Per tant, jo volia deixar-ho ben clar que nosaltres hem actuat i encara no sabem com hem d'actuar. Punt 2. En 6. El document signat per tu deia, tu com a alcalde, deia que els llocs de treball que hi havia en el moment que es va fer el contracte amb el govern i l'Ajuntament s'havien de conservar. Si venia una directora nova, una de les persones que hi havia a la plantilla saltava. Aquesta és la raó per la qual nosaltres no vam acceptar que hi havia una directora nova. Per no perdre, diguem-ho així, els llocs de treball. I els treballs de persones del poble, és el que ho dic. I ara veuran el futur, si es veu, ni es veu amb la directora, etc. De totes maneres, em sembla que val la pena defensar, i hi ha la càmera 2, val la pena defensar la qualitat de la plantilla que hi ha a l'escola en l'escola minada. Ara em veig d'acord de parlar-ne i de defensar-ho. En tot cas, ja ho veurem en el futur. I tercer punt, la Fundació. A veure, Enric, jo ja et vaig dir l'altre dia que si vols que traiem els teus advocats dels nostres i que s'ho paguin. Perquè el que ells t'han llegit, públic, no en té res.
internes. Jo sé que ho he mig entès, però jo vaig parlar dels contractes que la Fundació havia establert amb les persones, amb les entitats i empreses que hi havia. Aquests contractes són contractes privats. No? La Fundació s'extingeix. L'Ajuntament subroga, vol dir que l'Ajuntament assumeix les obligacions que tenia l'antic propietari, l'antic titular que era la Fundació, amb els, les empreses i les empreses, els llogaters. Des del moment que l'Ajuntament assumeix, l'Ajuntament no pot rescindir unilateralment els contractes, perquè això crearia inseguretat jurídica. I qualsevol de les empreses, entitats, etcètera, que hi havia allà, si hagués anat al jutjat, haurien fet un plet amb aquesta Ajuntament i aquesta Ajuntament l'haurien perdut, tots els advocats que viuen. Hauries perdut aquest plet. Per què? Perquè aquella empresa o aquella entitat, o que sigui, tenia un contracte civil, administratiu, no civil, però administratiu, civil, privat, amb l'Ajuntament, no amb l'Ajuntament, amb la Fundació, i per tant, aquella empresa ha de continuar la tenint encara que li canviï el propietari, perquè el propietari es fa càrrec i assumeix les obligacions que tenia l'anterior. Això, em sembla que en el món, diguem, civil, en el món de les empreses, funciona així, tothom ho entén. Per tant, aquí em sembla que funciona de la mateixa manera. D'altra banda, jo torno a dir, els advocats diuen que s'ha de fer subhasta, quan d'un bé hi ha més demanda d'oferta. Tu dius que no, però és igual, això, escolta, que s'agafin el fons seguretat. Els nostres ho parlen, ho discuteixen i ja està, perquè tampoc no vull fer el, això per les tècniques. Però és que a mi em sembla que és de sentit comú, que per no crear inseguretat amb les empreses, doncs, no. Ara imagina, no sé, per posar un exemple, no? Ja sé que és una altra cosa diferent. Arribem vosaltres a l'Ajuntament i diem, senyors del Fosant, si us ha acabat el contracte, a partir de demà agafarem un altre contracte. No, diré, perdó, fins l'any 2000 no sé quan, 17-18, som nosaltres els que gestionem l'empresa i gestionem la residència perquè l'Ajuntament s'ha donat la concessió. Si jo el tragués tot i si ara tornaré a fer un concurs, tornaré a fer una subhasta simplement perquè he canviat el concurs. Home, no té sentit. És a dir, s'ha d'anar a l'acte no creant seguretat jurídica a les empreses, justament. Perquè si tu creessin seguretat jurídica a les empreses, al final les empreses no volen ser res a l'administració. Ni a ningú, perquè clar, si una empresa fa un contracte amb un propietari i després li canvia el propietari i el propietari no li és al carrer, va, vaja, és que segur que perds això, ho perds al jutjat. I això és el que jo vaig dir, eh? És a dir, nosaltres no podíem dir, senyors que esteu a la Fundació, empreses, entitats, que esteu a la Fundació, tots fora i subhasta. Perquè qualsevol d'aquelles empreses podria haver-me dit, escolti, perdoni, jo tinc un contracte aquí que diu que mentre jo pagui no sé què, no sé quantos, i fins a no sé quin temps, doncs jo puc estar aquí. Si vostè això em diu que no val, jo li poso la contenció, li poso un ple i ja ho fem, de segur que ho fem aquest camí. I això és el que ens diuen els nostres advocats. Si vols, escolta, fem els vostres advocats. Els nostres, que s'asseguen i en el proper ple diguem quin és el resultat de la sentència dels savis, no dels advocats. A lo que és necessari, no cal dir dels advocats, que es posin d'acord i això, perquè jo anar discutint amb una cosa que de veritat que és una mica tècnica, clar, una mica, no em sembla que força tècnica, me sembla a mi que no té massa lògica. I jo, tot el dia, em sembla que jo crec que el sentit comú, eh? El sentit comú em diu, diu això. Val? Sí. Tornem enrere. El tema de Can Gras, jo dic que hi ha un camí, i estic segur que si és que un anat a vigilar i era els 4 dies, inclús quan es passa es veu, que un cop has passat la via del tren has de fer aquella paella, vale? I això no hi era una paella, hi havia un camí directament, com no? Hosti, de la paella, l'inici jo, i en fet des vosaltres no heu vist els camions, allà no podien mirar, això sí que és de sentit comú. No, jo he vist exactament... El camp aquell, quan tu has acabat de passar a la via del tren, sí. Hi havia un baixador que anava pel mar, al camí de Can Gras. No, aquest camí, hi ha el camp. On hi vaig anar abans d'ahir, ho he dit. I ells m'han dit, si vols, i sol de Vila, si vols,
I anem ara, i collons anem ara. No, home, sí que es veu, perquè allà no hi entraràs perquè és un camp ara, i abans si hi havia un camí, que està, i aquell camí anava de Paula perquè s'entrava perfectament. I aquella entrada, aquella paella, que jo, un camió, evidentment, no... Bueno, si no vam pla de dia, tot el que és... Lluís, abans d'ahir, ahir vaig anar, perquè vaig anar a veure aviam com havia acabat el de Can Gras, per això, per parlar-ne amb mi. I vaig anar a veure-ho i estava inclús un pagès ja passant amb un dia. Bé, això no té una cosa. I el camí aquest, que dic que de tot això, l'únic que jo vaig pensar que quedaria adequat, i ja dic, i és fàcil que no sigui culpa vostra, perquè allò era un camp de la mestressa de Bonavent. I no sé jo quins tractes hi ha, i no us acuso, us ho explico. Per un detall, sortint del pont, hi ha el camí que va cap a la Bogadella i el que em baixa cap baix, cap a Can Gras. Que després d'aquesta curva, que hi ha la via aquí al costat, hi ha la via al costat, hi ha la sortida del Cotex. Hi ha un toc que hi ha. Sí, però aquest camí, és el que passa el camí. Lluís, un cop passat, per anar a Bogadella només hi havia un camí. Ara, i em van fer un de nou per entrar els camions o els tràilers, perquè la curva aquella, hòstia, per coherència, no ho fa un tràiler, hòstia. I llavors van fer una drecera i passa, i el camí aquell, inclús els que surten i els que entren, anava de fàbula. I això és el que dic, que jo, aquell camí, doncs és mal de guanyar. Demà de matí, quan vinguis a portar la nena, si vols, i hi podem arribar. Sí, home, t'ensenyaré molt gustosament. Tenem molt més utilització. Només aquella, que des del 2015 he tornat a anar a Can Gras, perquè fa 3 anys que anava, jo sempre, fins a... Van obrir aquest camí, els camions, és que no, és que és la coherència, és la vida mà i... Escolta, allà hi havia un camí i estava obert i jo m'ha guanyat perquè era un bon camí. Llavors el tema aquest, evidentment vosaltres aneu amb els vostres tretzes, jo segueixo pensant que és un tema electoral, i no entrarem ni sortirem, i poder anar-ho repetint al final us ho creureu vosaltres. Jo ja sé el que he de fer. Un sobre aquest tema, per mi. En quant al tema d'encís, no? Escolta, hi ha un percentatge important, que jo diria que és el 50% d'aquells, estic convençut que estan pensant el mateix que jo. En quant a encís, us repeteixo i us dic, sí, això està signat. Ara, us vaig fer una pregunta i us la torno a fer. Per què volíem portar una directora de fora de Venus, aquesta, hi ha la pregunta. Llavors, això ho heu demanat així. Seguim amb el tema d'aquí de la Fundació. El tema de la Fundació, deixant a part totes aquestes històries i ja parlant més planament, us faré un comentari. La Fundació en si va muntar un viver d'empreses, si no recordo malament, és correcte? Sí. Un viver d'empreses. L'empresa té un contracte com a màxim de 2 anys i en casos excepcionals de 5 anys. Si no recordo malament, tant totes les empreses porten més de 5 anys, les que hi ha. I, evidentment, si la Fundació ja va començar fent-ho malament i l'Ajuntament segueix a la línia, doncs a callar. Ara, el que acabo de dir, això és de llei, no és res més. I, evidentment, esclar, llavors ja hauríem d'entrar en detalls que ja no toquen i ho deixem així per no entrar en més coses. Però el que comentava és quan l'Ajuntament no rep unes coses d'aquestes, que hi ha unes càrregues de relació jurídica, sinó quan l'Ajuntament té un bé nou, és a dir, si ara féssim aquí un edifici que s'indica, edifici nou, aquí vol venir 7 llibres que s'obasten, però si dient que l'Ajuntament ha rebut, ha recuperat, un espai en el qual ja hi havia establert entre els antics propietaris de qual titulars i els llogaters, els ocupants, una relació jurídica determinada. Aquesta relació jurídica, una relació jurídica regulada pel dret civil, de contracte, de llogaters, no sé què, l'Ajuntament no es pot saltar. Això és el que seria jo.
no es la pot saltar, perquè si la salta, això li repercuteix a l'Ajuntament amb tota una sèrie de plets, de no sé què, que a més jo no em sembla sentiment, perquè a més, si fixes, crees per les empreses i el propi signo de les entitats, crees en segona jurídica. Escolta, jo vaig trucar el dia, vaig dir, els vaig dir, sisplau, per favor, si us pugui canviar l'espai, si és a més, si no es va, no ho volem, perquè el vaig dir, vol dir, el vaig deixar res i vol que l'estat que volia. No volem canviar perquè en cas de la nostra contracta diu que el nostre espai de fet, jo no els hauria pogut fer canviar i jo els hauria canviat. Després els hi vaig dir així, vaig dir, si no voleu canviar, teniu el tot el dret i no canviarem. Perquè al final hi ha un contracte que diu que l'espai que veu és aquest. I us demano, si us plau, per favor, si podeu canviar de lloc. Que mai no sé de cap problema i no passarà així. Però si jo m'hagués imposat i dit, no, no, escolta, ara com a pitall, no us passeu d'aquí a aquí. I si m'ho diré, tracte diu una altra cosa, això és el que jo vull dir. I per tant, aquesta inseguretat, que em sembla que és el sentit comú, s'ha de mirar de no crear-la, també en rei, per afavorir situacions mercantils i els drets que tenen les empreses, que no tenen les condicions en què han entrat en el meu. O sigui que el moviment d'empreses és un frau. No ho sé si és un frau, però jo... Home, no, ja, si ho saps, perquè si es crea un viver d'empreses i hi ha un... jurídicament funciona d'una manera... Allò ara no és viver d'empreses. Ho era. Bueno, però ara no ho és. Bueno, no, no, és clar, és que aquí agafem els toros de que quan ens convé. Perdona, enlloc diu que allà hi ha un viver d'empreses. I no, però havia de dir, si hi ha una llista d'espera, si hi ha alguna empresa que sapigueu... O es publicita. Així no ho saps que hi ha llista d'espera. Al Pai de Web d'Ajuntament, eh? Al Pai de Web d'Ajuntament, em diu. Però tu no ho has publicitat, perdona. Si vols que... No, no, ara seria un... No, fes el que vulguis, però seria un absurd. Si ja està adjudicat. No, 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 que no, no té dit res. Bueno, sí, com el canvi, no? Però es va fer el canvi de posició ajuntament, que cap li ja interessar-se pels locals, i els vam ensenyar, i el Ramon Pelé va llogar un, ningú més ha vingut. Bueno, sí, com a ajuntat, els premis esportius. Bueno, però estem esperant que contestin, no? No, i ara ja ha parlat. Ah, molt bé. Sí. Jo puc dir una cosa sobre el 6. Bueno, és que veure, no hem preguntat el per què, perquè no hem trobat necessari, perquè des del primer moment, perquè jo mateixa vaig telefonar a la coordinadora, a la persona que venia aquí, i li vaig dir, mira, l'Ajuntament ens estimem més que hi hagi una directora de Canús que no que vivi de fora, no hi ha cap problema, no tenim cap problema. O sigui que no vam veure la necessitat perquè no ens van donar cap argument ni... Bé, bé, també hem parlat amb la tècnica de la Diputació, que també ens està fent un assessorament, que és la mateixa que us va fer un assessorament a vosaltres, i en cap moment ens ha parlat de cap problema. I també vull només fer un petit apunt que la coordinadora que hi havia la va despejar, la d'en Sis, que venia aquí. Només vull dir això. I això no, no, ja està. Veure, no, no, que vol dir que deixes d'entreveure que hi ha hagut algun problema. No, ja perdona, vull... perdona. Home, dius, per què? Exacte. La... És que... Esclar, és que... però deixes en mal lloc les professionals quan dius en això. En cap moment... Però doncs digue-ho, perquè en dona cap la sensació moment... ric. I clar, perdona. A mi em sap greu que... Perdona, eh? A mi em sap greu perquè potser era un interès d'en Sis, el que fos, però de les professionals que hi ha aquí, m'agradaria deixar-ho clar que mai ens van dir res en contra ni en Sis. I que la persona coordinadora, en canvi, d'en Sis, en aquell moment, per qüestions internes, l'han despatxat. Vull dir que jo prefereixo això, eh? En cap moment, i em sembla que això ho puc dir ben alt, val. Doncs ja t'ho agraeixo. He parlat malament de les professionals que hi hagi. Jo t'he demanat, t'he fet una pregunta, la sí, qual, sí. Per el que veig, no l'ho he fet, i evidentment s'ha de fer una persona adequada. I amb la trajectòria que porteu i amb la manera que de futur, evidentment, no hi ha cap problema.
Sí, estem? Sí, per mi sí. El públic, el govern, a la Montse, gràcies Montse. Jo no crec que la passarel·la, el que s'hi ha fet, ja està. Ja està, perquè no pot. És una prova. És una prova. És una prova. La veritat, perquè la veritat és una prova. O sigui, allò és per provar si va bé, no? Allò, però no entenc, veiem que la gent quan passi, o sigui, quan passi per allà, allà si dura aquell espai que hi ha o si és de modificar. A veure, de patinar no es patina, el que passa no sé si ho heu vist. Queden totes les petjades negades. Sí, quan això sí, sí. Però què? De patinar no patina. Clar, el que cogués no patina. Patinar no patina, però els pros no queden molt i molt. Sí, dóna la impressió com si tinguessis una molla d'allà quan tenim això. Si vas per un lloc que hi ha arrasada, no passarà el mateix. No, allò ja queda fixat, és la pas. Ara massa. És la pas de la gent que passa. El senyor que deixaràs penjar de la vida. Jo no veig un dia. No, no. Però quan va fer això que diuen que ja ens van dir que això era una prova, que si anava bé, que s'ha de veure la plantilla dura, perquè no és d'aquí un mes, massa, i llavors ells estan fent aquesta prova aquí i d'altres llocs per veure com va, però si ens han demanat que diguem, bueno, ens demanaran temps, i a part de veure que això, per tant, podem dir això a les petjades. Jo m'imagino que això és una paia, no ho sé, com he d'anar-hi passant, no t'has quedat això. A veure, per què t'he dit això? Perquè ja tinc ja que m'has quedat. Però redisca? Com? Redisca? No, no, no. Ah, és que això és el principal, que la redisca. No, no, la redisca. Ara, queda molt lleig, eh? Ja. La imatge és lletíssima. Entre estètica i rediscar, sí, igualment. I si no estalvieu de tirar-li el líric, encara més. I llavors, una altra cosa. Tot aquest lío que heu armat amb l'empresa que ella. Quina empresa? No sou vosaltres que hauríem d'entrar-hi i mira com està. Ja farem, o sigui ara. Jo ho dic perquè tenim aquestes coses que sembla que és el que s'ha de fer és entrar-hi. Ja farà. I mirar a veure com està. Estic a fer jo. Per la part de fora, l'any invadida, això ja fa temps que ho he vist. Jo diria que és que ja la feia. Els segons dies s'han tirat a veure i coi, aquí està tot ple. Però... Jo penso que l'Ajuntament ho ha de dir. Però quan ara porti l'empresa, porti els papers necessaris que s'hagi demanat, es vigilarà, llavors serà quan es fa l'exposició. El que passa és que podem anar allà, així no, sense saber què, el producte que hi ha allà dintre, i saber les coses que estan passant. Quan tinguem que l'empresa es porti tots els papers i totes les coses, doncs llavors sí, mira. Jo volia dir una cosa a la Pobla de l'Enric, que ens mandes això que m'he entrat, que m'he obrit, i és que vam anar molt jovent. Si és una obra, si el que hi havia abans, és una obra de millora, ara està tornant a quedar el rebol aquest, que a més a més de mal passar ara, és molt xinat. I allà, figura que hi havia d'haver un camí, no? Sí, ho vas fer. O que sembla, no? Com una rasa o no sé què, que d'allà va recta i ja no havia de fer aquest rebol tan gran. Perdona, però jo vaig molt equivocat, o que l'àmbit al qual vam presentar el projecte no traçarà com això que esteu dient, eh? No, no, no. No, no, sí. És a dir, aquesta gent va presentar un projecte de millora econòmica mitjançant l'abocament de terres, perquè vam dir, escolta, nosaltres no volem fer tal, i hem hagut de no cal. No, això és una millora econòmica, vale, molt bé. Però l'àmbit que ells deien, no traçarà com això. El camí és una cosa, la millora econòmica és una altra. No, parlo de les terres. I tapar el que prèviament seria bé, doncs és una mica una jugada, és un perdó. Lluís, perdoneu, intentaré aclarir-ho perquè segur que els fils van per aquí. Per coherència, no? Vull dir, el camí aquell hi havia una cosa així, malxinada, i abans pujaves per aquí i passaves així, i empalmaves directe. Això, aquell camp, hi van sellar una punta,
segur que això és un pacte que van per deducció, que van fer amb la mestressa de Bogadella, per als camions, per no haver de fotre manioles i coses i llavors, suposo que quan deu haver acabat aquest home, la mestressa li deu haver dit, torna'm a deixar això tal com Déu mana. Però aquí és allà on et deia, hosti, aquí sí que haguérem pogut vigilar i perseguir, perquè per la gent que puguin allà, doncs és una millora espectacular. Era una millora espectacular. Ara sí, tornem a deixar el puntal com estava. Bé, no, ho dic. Llavors anirà per la veure si el tindrà. Sí. Fa molt de tipus de tindrà per aquest. Fem una excusa. Però l'han de tenir. Aleshores vam aprofitar per veure això. Jo vaig dir per part. Evidentment, jo que m'agrada no he d'anar a fer res. Vaja, no sé si van allà, però... Però poc a dir que jo pugui anar. Però la veu encara té terra. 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 Hi ha una exploració que ho està al turó i a baix m'he de tirar i a dalt m'he de tirar de camions, 9 camions, i a la treu m'he de tirar de terra. Jo ho he vist, que ja hi està, ja hi ha una gesta per trobar el camp. Ara, aquí. Hi ha un camp que ja està a llaurat. És el cons. I ara... Això? Sí, ja, molt bé. És el cons. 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 Això és del servitge. Sí, és del servitge, és el més gran del pagès que hi ha. El pròstia ja hi ha, el pròstia ja davant que va... Sí, ja hi ha un pròstia, ja hi ha un bullet i tot. Sí, el pròstia, el pròstia, també el pròstia, també el pròstia. Sí, ja ho sé. Llavors a baix, ara que hi ha un bullet. A baix va fer una plantació de pins, està tot cremat. Ja ho fa per tot. Però aquell, venint, tirant cap a Catalunya, el primer punt que hi ha, fa per tot. I allà hi ha uns pins plantats, no hi ha cap de vida. Està tot cremat. I va dir, que va venir el prop de l'Ade, i va dir. Llavors sí que sé que va trobar els pins, perquè el van eixamplar i el plan. Però que si tu no hi ha un gran lloc, hi ha un gran lloc, hi ha un gran lloc, hi ha un gran lloc. Com hi vam passar, jo quan tinc dies, no hi vaig quedar. No hi vaig quedar. No hi vaig quedar. Jo quan tinc dies, no hi vaig quedar. Jo quan tinc dies, no hi vaig quedar. Quan el tema que vulgueu, jo us en fa lluny, us ho ensenyo. Si està, es veu marcat i tot, tot un altre moment. Es veu, però es veu. Una cosa més, la fiquem la sessió. Vinga, moltes gràcies.